Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estén? Hola, Antonio. Antes de Van Pendel, va a hacer así, o van a hacer, millor dir, la entrada en este maravilloso salón, los talleres Machor de Valencia que nos acompañen, la taller Machor infantil, Paula, Nieto y Medina, bienvenida. Y la taller Machor de Valencia, Laura, Mengó y Hernández. Antes que res, y donar paz, y donar coneguen, tenemos así unos convidados que van a hablarnos, evidentemente, de este paso doble, de la importancia también un poquito de la festa, de la música, del món infantil en la festa, de la música y la festa infantil, todo eso. Anem a los vídeos que tenemos así preparados y esta proyección de vídeos son Isen Chen como amics, amics como Manolo Camarasa, Toni Gil, Rafa Martí, Vicente Alventosa, Clara Castelló y sin a qué. Estos vídeos van a darnos paso un poquito de todo lo que anem a viure esta esperaeta. Tira-li, dentro vídeo, presi. Bienvenidos al Centro Aragonés. Estar en Valencia y hablar del Centro Aragonés es estar en Valencia, que es donde estamos. Simplemente voy a donar, pues, demanaros disculpas por no poder acompañaros en este día tan importante para la música y para las tradiciones y para la cultura. Hoy, pues, esa presentación de ese paso doble, el Falleret, compositat, o sea, en el que el compositor fue el nostre amic Juan Bautista González, pues ha sido todo un repte y tengo que deciros que desde el primer momento me va ilusionar muchísimo. No voy a olvidar, por supuestísimo, pues tan a Carlos Ubiela como a Vicente Miguel Juan, son es que han posat ixa letra y es que han fet posible pues que hoy escoltem la letra de este paso doble, el Falleret. Y sobre todo, hablar del Falleret me encanta. Es una idea, repetís lo de la idea, porque es de veres, que me va a entusiasmar desde el primer momento. Hablar del Falleret es hablar del futuro de la festa de les falles, de les tradiciones, de les costums, de la identidad y sobre todo de ese cariño demostrat en este paso doble, el Falleret, a Valencia. De todo eso son muy capaces los valencianos. Y también voy a donar las gracias a la Banda Sinfónica Municipal de Valencia, que es la que ha posado esa música que nos fa posar el pel de punta. Y com no, gracias y gracias a Nerea. Nerea, que ha sabut posar-li esa veu y acabar de encandilarnos en este Falleret. Nerea López Maestre, Fallera Major de 2022, gracias por la teua participación. Eres un ejemplo y un orgullo para Valencia. Gracias. Hola, buenas tardes. Soy Toni Gil y no quería faltar a la ocasión, a la cita, de dar mi más sincera enhorabuena al artífice de este pasodoble, el pasodoble del Falleret, al igual que a sus letristas, dar la enhorabuena al compositor Juan Bautista y a sus letristas Vicente, Miguel Juan y Carlos Subiela. Es todo un orgullo escuchar este pasodoble y ver lo que ha llegado ya al punto en el que está. Es todo un honor escuchar este pasodoble en la voz de la Fallera Mayor Infantil 2022, Nerea López, y acompañada, como no, de la Banda Sinfónica Municipal de Valencia. Yo he tenido el honor, yo he tenido el placer de entrevistar a Juan en varias ocasiones y que sonara ese paso doble, tanto en televisión, en el programa que yo presentaba, Quiero Hablarte, tanto en televisión como en radio, en el programa que presento, Dos Horas y un Destino. Y bueno, los micrófonos de mi programa están abiertos para que siga sonando este paso doble, seguir dándole esa visibilidad que necesita y que se escuche en todas las fallas de la Comunidad Valenciana. Nada, simplemente quería darte la enhorabuena, daros la enhorabuena y agradecer que pensarais en mí para dar visibilidad a este paso doble. Muchas gracias. Molt bona vespre a tots. Soc Domingo Carles, soc el president comarcal de la ciutat de València de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana
I és un plaer per a mi estar amb vosaltres, encara que siga per videoconferència, el compartint d'este moment, el moment en el que es va fer la presentació oficial del Pasdoble El Falleret, composat per el meu amic Juan Bautista González i amb la lletra de Nerea, la fallera major infantil de l'any 2022. És un acte molt important per a les falles, per al món de la cultura i per a la música. Jo sóc faller des de que vaig néixer i porto la festa en el cor i la música, per supost, de tota la vida. Reitero les meues felicitacions, un agraïment a la lletra composada per el meu amic Vicent Miquel i Carles Subiela, que realment també han fet una llavor molt important en este pas doble. Reitero la meua felicitació a tot el món i espero que disfruteu del dia. Moltes gràcies a tots. Adeu. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Soc Rafa Martí, un tio que va ficant veus per ahí fent cosetes en falles. Estic ací, primer de tot, per demanar disculpes a Juan Bautista i a tota la gent que està per ahí per no estar present a l'acte d'avui. M'hauria encantat, de fet, quan estiguem a punt de fer una altra data sí que podia anar, però avui, lamentablement, doncs estic treballant, tinc un bolo per ahí, estic fent actuacions per ahí i no puc estar en directe, però sí que em feia molta il·lusió manar este àudio perquè avui pense que és un dia molt important per a les falles i per a la nostra cultura. Jo sempre he defensat, mira, vos presento la meva gata que vol eixir en el vídeo també. Jo sempre he pensat que la nostra festa és una festa molt eclèctica i que té gustos per a tots. Si t'agrada la música, si t'agrada el teatre, si t'agrada les falles, el més important que tenim, si t'agrada la pólvora, si t'agrada la indumentària, tot està present en la nostra festa. I una part fonamental, com no, és la música. I jo, que avui en dia treballo molt per a xiquets i xiquetes i que, de fet, sóc el delegat infantil de la meva comissió, estic més que encantat de que els xiquets i xiquetes de València tinguin este falleret, tinguin este pas doble. Perquè hi ha voltes en què els majors no es donen compte de que les falles se pensen molt per a activitats adultes, però que els xiquets i xiquetes no sols són el futur de la festa, són el present de la festa. Tenen que enganxar-se al món de les falles des de ben xicotets, i què millor que esta peça, que este pas doble anomenat el falleret, per a que diguin no, és que això és nostre, és la nostra composició, és per a parlar de les nostres coses. Així que una volta més, Juan Bautista, a Carles, a tots els que esteu darrere d'este pas doble i de ficar-li lletra a este pas doble, vos dono les gràcies i l'enhorabona, perquè segur que va ser un pas doble fonamental. Home, i si damunt l'interpreta la banda municipal de València i li fica veu Nerea López Maestre, fallera major infantil de València, això és que alguna coseta té bona el pas doble, no? Enhorabona i vinga, a tot el món a disfrutar d'este falleret. Saludos de vuestro ante todo amigo Vicente Alventosa, en dos dimensiones. Me gustaría estar en tres con vosotros. Además, yo en tres dimensiones gano mucho, sobre todo en tamaño. Permitidme que aparezca un ratito para felicitaros por todo lo que estáis haciendo. Larga vida al falleret. Recuerdo cuando hace un tiempo, con su compositor y amigo y gran artista, Juan Bautista, lo estrenamos en la radio. Fue todo un honor. Lo estrenamos musicalmente, porque entonces no tenía letra. Ahora ya la tiene, gracias a Carlos Subiela y a Miguel Vicente Juan. Muchas gracias. La música es libre. La música tiene que hacer camino ella sola. El falleret espero que tenga un largo camino que recorrer, como lo tiene su hermano mayor, del gran maestro Serrano. El tío Fredo, en paz descanse, y Rafa Martí y Manolo Camarasa me dijeron: Vicente, esto hay que apoyarlo, que merece mucho la pena. Y ahora este espaldarazo de Nerea, nuestro patrimonio emocional, ¿eh? Una fallera mayor de Valencia siempre es patrimonio emocional de todos. Nerea lo interpreta, esto es un espaldarazo sin duda que hará que tenga un gran camino por recorrer. Pido a todos los compañeros de emisoras de radio que apuesten por el falleret. Hay que difundirlo. La gente lo tiene que escuchar, le tiene que atrapar. Y pido a todas las bandas de música que lo interpreten también. Gracias a todos. Larga vida al falleret.
Hola, soc Clara Castelló, periodista de Punt, i volia agrair-vos la invitació a aquest acte de presentació del Pas Doble El Falleret. Juan Bautista sap que he fet l'impossible per poder estar avui amb vosaltres, però que finalment no ha sigut possible. No obstant això, no volia deixar passar aquesta oportunitat per a felicitar-vos per aquesta iniciativa tan bonica que heu tingut. Sabeu de la meva vinculació al món de les falles. Les he abordades, les he tractades des de totes les facetes, des de tots els aspectes, tant professionals com personals. He estat present en totes les retransmissions, podríem dir, que s'han pogut fer a través de la televisió valenciana. A més, soc neboda, germana, mare, amiga de fallerets. Jo mateixa vaig formar part de la comissió Sant Antoni de la Mar de Cullera, del meu poble, com a fallera infantil, i és per això que no puc més que donar-vos l'enhorabona per aquesta idea tan brillant. Enhorabona a Juan Bautista, a Carles, a Vicent, per aquest pas doble tan bonic que heu fet, i a més no he pogut triar millor que a la Banda Simfònica Municipal i a la Fallera Major Infantil de València del 2022, a Nerea López, perquè l'interpreten. Quines ganes tenim ja que este pas doble, el Falleret, forme part dels passacarrers i de tots els actes de les falles, que han sigut ja declarades patrimoni immaterial de la humanitat. Així és que, de nou, enhorabona per esta iniciativa i visquen les falles de València. Ja sabem més del Falleret, ja sabeu més, un poquet més. Ara sabrem un poquet més encara i sabrem un poquet més de la música en esta taula redona que anem a tindre, que per acabar un poquet d'opinió de cada un dels que han vingut a acompanyar-nos, alguns per vídeo que no han pogut estar i altres que estan així acompanyant-nos avui. Perquè és un currículum, un poquet d'història del Falleret, però van a contar-la ells, comencé a contar-vos ja el que van a contar ells, però bueno, que és un pas doble dedicat especialment per la part de la festa valenciana quasi inadvertida. La festa fallera molt se parla d'artistes, instrumentalistes, pirotècnia, monuments, falleros, falleres, elements fonamentals de la festa, però poques voltes la música centra en els xiquets, en aquests xicotets fallerets, que són el futur de la festa, els que segueixen l'exemple dels seus pares, els que adquireixen els costums, els que segueixen l'estela de les tradicions, l'aprenent, ells aporten alegria a la festa i donen un toc divertit. Este pas doble recollís la personalitat d'un xiquet dins del món faller, inspirat en el gran pas doble, el fallero, del mestre Serrano, que aporta un toc divertit per a aquests xiquets se vegin reflejats en ell. Se pot dir que és fill del pas doble monumental, idíl·lic i mític e immortal fallero. Ara, quan el sentim, podrem sentir la seva melodia pegadissa, el xoc que mostra la percussió simulant les traques, la mascletà, els seus contrapunts. La veritat és que m'ho va agradar, jo estic convençudíssim que sí. El tio Fredo, com ha dit tantes Vicent, fou la primera persona que s'encarga de difundir unes emissores de ràdio, Rafa Martí també, el veu de l'exaltació, estic també en ells, Junta Central Fallera també l'apoyà, Manolo Camarasa. Per considerar-se molt adequat per l'ambient festiu de les falles, Carles Subiela, premiat per la Generalitat Valenciana, recentment recibit la distinció al mèrit empresarial i social en els Premis, que està concedit el 9 d'octubre, i Vicent Miquel Juan, president de la comarca la Vall de Càrcer, de anir en la lletra que refleja el que suposa la festa fallera. El falleret de Juan Bautista González, arreglos d'Àngel García, s'estrenà el 12 de febrer del 22 amb motiu del concert homenatge als vestidors de la Mare de Déu a cara de l'agrupació musical de Massarrotxos. I ara anem a presentar-ho així als membres de la taula i després, com a colofó, Juan Nerea i el Paso Doble. Com pareix bé? Ara, pues. Falleres majors de València, hola, què tal? De nou, aquí tenim aquesta taula de gent que sap molt de música, evidentment. Tenim per sort de comptar la presència de don Vicent Miquel Juan d'Ací, d'Obra de Raons, en representació de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, a més com a autor de la lletra del Falleret, junta Carles Xubiela i Vicent Miquel és diplomat en professorat d'EGB, en l'especialitat de llengua espanyola i idiomes moderns, funcionari de carrera de l'especialitat de pedagogia, terapèutica, educació especial. On estàs? Saluda. Tinc la sort de comptar també estaré esperant amb Miquel Hernández, president de Cosumoval, des de 2011, músic amateur de la banda des dels inicis de la Societat Unió Musical de l'Horta de Sant Marcelí, en aquest fundador, president, percussionista i trombó, tècnic d'escenari en el Palau de la Música de València des de 1988. Carmen Montes, hasta fa molt poc, ha sigut reportera del programa Bona Vespera, en Apunt Media, redactora d'especialitat de televisió i gestora de redes socials, gran amant també de les festes, ha estat en un munt de mitjans de comunicació i està així, perquè li apetís també parlar un poquet de música, del Camp del Túria, de Llíria, no tot el món pot ser que tenen així, aplaudiu-li per favor.
Contem també en Ildefonso Martos Carretero, professor superior de tuba, amb premi extraordinari, fi de carrera i menció d'honor, membre de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears i de la Illa de la Palma de Gran Canària, a Illa Batuta de grandíssims mestres internacionals. Músic de càmera, seu fundador de quartetos de tubes i quintetos metàl·lics, de metals, Convell de Llevant, font galardonat en el primer premi del concurs internacional per a quintetos de metal Yamaha. Bueno, així tot són premis, no? Que tens un almacén per guardar-los, troi, no? I Junta Central Fallera tenen joc, si no te caben. Tenen trastero, diu. Bueno, però diu-li que se tenen premis. Emma Mata, secretària general de l'actual Junta Central Fallera, grau de tècnic i d'administració, Fallera, de la sobre envolguda Sánchez Bermón Túria, des de fa 26 anys, allí ostentant dins de la directiva els càrrecs de tesorera, lotera, secretària, delegada tant d'infantils com de casal, i forma part de la Junta Central Fallera des de l'any 2012. Punyol d'or amb fulles de llorer i brillants, que tot ja no canvien més coses ahir, solament. A lo que anem. Música, xiquets, anem parlant un poquet de la importància, no? Perquè sí que és veritat que una cosa és dir-ho i altra cosa és executar. I és veritat que este pastor el que ha de fer ara és estar en tots els casals, en totes les falles, i és començar a creure en aquesta música per menys nanos. Qui comença a parlar? Tira-li. Soy el director de la banda de Masarrochos, la banda que es nuestro pasodoble, que resulta que hoy cumple 150 años la banda y tengo prueba acústica y concierto esta noche. Bueno, me invitó Juan y bueno, no podía faltar. Y la cuestión es que muy agradecido Juan por tener esta idea, por tener esta motivación hacia los demás de poder hacernos felices, porque la música nos hace felices. Voy a intentar ser los 5 minutos que me dijeron que tenía que hablar. Lo que quiero deciros es que este paso doble no se estrena así porque lo habíamos hablado Juan y yo de estrenarlo. Todo empieza quedando con Kiko, el papá de Nerea, y entonces Nerea era fallera mayor y, oye, ¿por qué no estrenamos un paso doble, tocamos un paso doble de Nerea que había hecho Kiko, compuesto Kiko? Pues vamos a hacerlo. ¿Y por qué no lo metemos dentro del programa de homenaje a los vestidores de la Virgen? ¿Por qué no? Pues lo metemos. ¿Y por qué, conociendo a Carles Ubiela, por qué no metemos también la obra de Amicadeu que tenía Juan? La metemos. Y hay un momento que una semana y media antes del concierto dice Juan, yo tengo un paso doble que estaría muy bien que tocaras, que lo estrenaras. Y yo, semana y media, no sé si voy a poderlo. Y en semana y media me pasó el paso doble, no lo escuché lógicamente porque no estaba grabado, y lo analicé un poco y dije, ostras, es posible, es posible. Y le dije, pues vamos a tirar para adelante. Y se estrenó el paso doble de Nerea, que no pudo estar Nerea, pero se estrenó sus papás, y se estrenó el paso doble Falleret. Bueno, Falleret, lo que ha dicho antes, que se parece o se quiere parecer o se inspira en el fallero. A partir de ahí, la inspiración sí tiene sus, sí se parece, pero hay muchas cosas que no se parecen, y por eso es una composición nueva, que es la percusión. La percusión esa que tan fresca que al final necesitas 6 o 7 percusionistas para hacer el concierto, puede ser opcional. No necesitas los 7 percusionistas para interpretar el paso doble. Porque sigo pensando que el paso doble es muy bueno en este aspecto porque se puede interpretar tanto a nivel de concierto como a nivel de pasacalle. No necesitas tener 50 o 60 músicos, con 15 músicos en una partición pueden interpretarla. Y tiene un trío pues, muy pegadizo que al final todo el mundo va a cantar. Bueno, a partir de ahí tenemos esa parte que he dicho de percusión. Es una parte rítmica y fresca, pero también que ayuda mucho. Por ahí otra parte importante que me dijiste es que nombrara, que es en este caso al amigo Ángel. Ángel es el arreglista y claro, pues creo que hablando mucho con Juan le cogió la idea y entonces utiliza unas articulaciones con distintos instrumentos que eso es lo que le hace hacerse más rítmico. Eso sí, cuando llega el trío es muy melódico, pero llega a ser melódico, pero sí que tiene unas escalas descendentes que empiezan por la parte aguda, flautines y esto, y luego pasa por trombones, incluso con glissandos, y eso a mí me recuerda, a mí, esa imaginación, no lo he hablado contigo, me recuerda un poco cuando vas al castillo, ¿no?, de Falla, ¿no?, al concurso de castillos, y ves allí las palmeras y ¡oh! Pues bueno, todo eso, que es toda cultura nuestra, pues yo, por lo menos, era lo que les interesaba a los músicos. En ese aspecto, tiene un trío que luego, lógicamente, yo he podido escuchar un poquito antes, porque no lo había escuchado todavía, es encantador, Nerea. Es que aparte que tocas, cantas, eso, bueno,
le has dado más sentido a la melodía, porque al final la interpretación de una melodía al final es cantarla, no es tocar unas notas, es darle un sentido, y tú le has dado el sentido, lo poquito que he escuchado, que espero que luego, o supongo que estará colgado por muchos sitios y podré disfrutarlo tranquilamente. ¿Qué más cosas querría decir? Pues en este caso que el concierto al final se puede hacer en banda y en calle. Entonces yo voy a reivindicar, y yo ya acabo, en una cosa muy importante. Es que resulta que, lo que he hablado antes con los compañeros, que nosotros vamos a un certamen los músicos y nos ponen una obra y decimos, bueno, no está mal. Y a los dos meses nos encanta. Entonces yo tiro el guante aquí, no sé quién lo tiene que recoger, pero me gustaría que este paso doble en el desfile de bandas del año que viene, que se hace, muy importante, pues que se ponga como pieza obligada para hacerla en el desfile. Y que incluso en la recogida de premios infantiles, pues también se podría poner pues un listado de piezas, de obras, en este caso, pues todas las particiones que salgamos a tocar, pues que se interpretan. Y estoy seguro, con eso y la letra que le ha dado sentido, mucho sentido, y sobre todo hay una parte que es la más bonita, que es la parte emocional. La parte emocional es la más importante. Yo creo que en poco tiempo todos vamos a ir cantando este pasable. Sin nada más, dar la enhorabuena a Juan, a Nería y toda la gente que ha hecho posible este evento. Muchas gracias. Como ha dicho en la presentación, soy el presidente de Kosovo Ubal, pero me agradaría también comentar que es Kosovo Ubal, porque si no quedéis así con ¿qué? ¿De qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Muy bien, Kosovo Ubal es la coordinadora de societats musicals de la ciudad de Valencia. Es a dir, es la entidad que aglutina en este caso a 26 societats musicals o bandas de música en esta la nuestra ciudad. ¿Vale? Y a partir de ahí, bueno, son músicos de banda también, como ya se ha dicho, y bueno, lo primero de todo, ya aclarece yo, donar las gracias tanto a Kiko como a Juan Bautista por haberme invitado, habernos invitado en este caso, a mí, pero particularmente, pero considero que el que está así presente o así de mal es la coordinadora o el seu espíritu musical. De parte de todas ellas, el agradecimiento profundo por haber estado convidados a este acto tan importante como considero que es. Por otra parte, per a mi ha sigut un descobriment. Jo que no l'havia sentit, i que segurament això el passarà a moltíssimes societats musicals, músics, alguna ja l'ha interpretat, està clar, Massarrotxo, la primera, més enllà de la banda municipal, Massarrotxo, la van setar. Per tant, i a partir d'ahí, el fet que haig sigut i fet de forma que va més enllà del típic pas doble, no? Vegem ahí un pas doble, marxa fonamental per a eixir al carrer, per a gaudir en el carrer d'aquesta música. I vegem també i sentim també un pas doble descriptiu totalment, que també és important. Com mostra la festa, en la vista, des de la vista d'un xiquet o una xiqueta d'un faller, però també és important ressaltar des de la vista d'un músic xiquet o xiqueta que comença a eixir a tocar en falles, per exemple. És un pas doble que es viu d'una forma molt divertida, molt interessant, i que gaudís de tocar-ho i gaudís de cara al disfrute de la gent i al disfrute dels músics també, que és molt important. Agraeix també per això, està molt xulo, la veritat. I ja sí, posem la veu ja, és una altra pel·lícula, ja estem passant a una altra dimensió. Pas doble, marxa, descriptiu, acabat en cançó, amb la teua veu, Nerea. Ahí se completa tot el cercle, no? I això fa que també d'alguna forma puguem arribar a no sols sentir la música i gaudir d'aquesta música, sinó que tant les comissions falleres com les bandes pel carrer en un moment donat poden també cantar-la. I està xulo també. Ojalà hi arribem a aquest punt, no? Ojalà arribem al punt de que se senta no sols la música, sinó se senta per part de les comissions la lletra. Gran idea, per tant, a l'hora d'añadir, d'afegir, en este cas, la lletra. Interessant guinyo, també internacional, a Europa, i el fet
de haberse reforzado también el reconocimiento de la Festa del Fallés como patrimonio de la humanidad, ¿no? Per mi está también un trocet importante que favore también esa visión más allá de la ciudad, más allá del nuestro territorio, del nuestro país, ¿no? Más internacional, ¿no? Si yo resaltaría, lo enseñaría fundamentalmente el que pueda arribar a disfrutar un músico a la hora de tocar un pel carrer. Pensem nosotros en un concert que es interesante, es importante, pero pensem también, o desde la teva visión también, el que has fet es pensar sobre todo en los músicos. Y por otra parte también, siempre se pensa en músicos a la hora de composar, perdón, evidentemente, pero en este caso pensar en los músicos més jovenets, les xiquets i les xiquetes, músics, també que comencen a eixir, també. I per altra part, aprofitar i fer el nexe i ser d'unió tan important en la imatge del infantil dels xiquets i xiquetes, tant per a nosaltres, en les societats musicals, en el tema de les nostres escoles de música, com en aquest cas, a les comissions falleres, en la part que toca el que és la comissió infantil, també d'alguna forma ens porta també a una connexió que pot ser a la llarga, pot ser interessant també, no? És important que d'alguna forma ho tinguem en compte i que ojalà aquesta reivindicació que ha fet Ildefonso fa un ratet, que arribi el pas doble a totes les societats, a totes les comissions, i que se pugui interpretar en tota la festa, en tots els actes de la festa i més enllà, com en l'entrada de banda, per exemple, això sí que hauríem de potenciar o reivindicar-ho, de forma que arriba a ser, al llarg del temps, el fill menut del fallero, però que s'ha convertit en el fill major d'edat ja, que pot arribar a ser este pastor. I per altra part, parlava abans de que és important saber també que no sols Massarrotxo, que vas con Massarrotxo, la banda que vas començar a interpretar-ho, que guany, a dir-te'l, i fa 150 anys en el seu concert, sinó que ja l'estan interpretant un montó de societats, en concerts, en altres actuacions. D'aquesta forma reivindica també el que aquest pas doble vaig a moure-se, bé per mitjà de la federació, bé per mitjà de la Junta Central Fallera, o per la teva part, que se vaig arribar a tots els papers perquè ho vam aprofitar i gaudir d'aquesta interpretació. Enhorabona, moltes gràcies per l'invitació i ojalà i siga tot un èxit. Vull començar la meva intervenció agraït al compositor del Falleret, al meu amic Montista, per confiar en mi com a lletrista, junt amb l'amic i company Carles, que avui no pot estar entre nosaltres i permetiu-me que el disculpen. Farà qüestió d'una hora m'ha callat i no puc estar, no puc estar. Així la representaré, Carles. No podia tindre millor company de viatge en Carles, ni el Falleré podia tindre a dues persones com a artistes tan semblants i amb trajectòries tan paregudes, tant en el món laboral com també en les aficions i passions i en la manera d'entendre la vida. Els dos vinguem del món de l'educació i de la cultura, com a docents, i els dos estem plenament units per la música. Els dos som uns apassionats de la nostra llengua. No podia eixir mal aquesta lletra, per cap de les maneres, malgrat que tinguérem que afrontar i superar el repte difícil i complicat de tindre que lluitar amb el monstru, com es coneix en l'argot lletrista, quan tenim la gran dificultat de posar-li lletra a una música composada i inamovible, perquè ja estan les partitures fetes, i en aquest cas més difícil encara, perquè era un passodoble amb la seva estructura clàssica. A més, hem de prestar molta atenció a la part de la semàntica, al vocabulari, al camp semàntic del món de les falles. I vaja, si ho hem aconseguit. En 4 minuts que dura el passodoble apareix tot el món de les falles. Ja ho podreu comprovar. No vaig a donar ni una pista, però ho veureu. I això és el que més satisfet estic, la veritat.
Després d'alguns dies de treball, les notacions musicals quadraven a la perfecció amb les síl·labes de les paraules llegides que formaven els versos i les estrofes i que haurien de representar i visibilitzar la tradició de la festa fallera. Havien donat prioritat a la semàntica, no als ritmes ni a la mètrica, ni a l'estructura de les estrofes. Havien tingut en compte, això sí, l'estructura clàssica del pasodoble, amb les seves parts principals buscant sempre alguna similitud amb el seu pare, el faller. Les negres, corxeres, semicorxeres, síncopes, les lligadures i demés connotacions musicals que havien creat, que havia creat el compositor, ja es podien, a més de tocar, cantar. El falleret ja tenia lletra. Ara faltava una veu infantil que el cantara, una banda de la nostra terra de prestigi que li posara la música. No podia ser altra que la nostra banda simfònica de València, interpretant un 9 d'octubre al Palau de les Arts. I a partir d'aquesta gravació, Nerea López Maestre, fallera infantil de València, a l'any 2022, ho va fer possible. La fallereta, amb eixa simpatia i maduresa, amb una veu blanca, clara i bonica, i un timbre de veu que enamora, capaç d'arribar a la tessitura més aguda i amb una exigència rítmica d'un sil·labeig frenètic. Ho vas aconseguir, Nerea. Moltes gràcies a tu i a la teva família. Nerea, rep el meu sincer agraïment, la meva profunda admiració, la meva estima de tot cor. Avui és un dia important per al món de les falles i per a la música, però podria ser un dia històric, com va ser un 18 de març de 1929, quan s'estrenà el fallero en un certamen de València, després de que el mestre Serrano el componguera en Madrid en una sola nit. I com va ser també un 13 de març, amb l'estrena de la lletra escrita per Maximiliano Tous, quasi que us la recordem, de la gent que va escriure la lletra del falleret, sí, el fallero, que va ser l'accelerator del domini nacional, pues, va ser estrenat en el Teatre Apolo de València. Ara sí que va de bo, ara sí, com diuen la pilota valenciana, ara depèn de les persones, dels músics i músiques, dels fallers i de les falleres, de les societats musicals i de les comissions falleres, dels mitjans de comunicació, de les institucions públiques, sobretot de les ajuntaments on hi hagi falles, de la gent del carrer, dels valencians i les valencianes, que es puga arribar al cor com sí que ho va fer en aquell temps el faller. Estic plenament convençut que així serà i també estic segur que tots i totes els que estem avui ací al Centre Aragonès de València anem a fer el possible per aconseguir-ho, cadascú des de la seva vessant i possibilitat, per la part que em toca a mi, com a lletrista i també com a membre de l'estructura de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Seguirem recorrent el camí junts per a que el falleret i la seva lletra arribi a la meta i es convertisca en un emblema, en un altre himne de la festa valenciana de les falles, i que els valencians i les valencianes i la gent del món que es visiten puguen gaudir-lo. Tant Domingo Carles com jo contarem als nostres companys i companyes de la Federació el que avui hem viscut ací. Demanarem ajuda i col·laboració per a que el falleret siga a partir del dilluns una realitat. Voldria acabar recitant uns versos del falleret amb un missatge de pau, unitat, justícia i esperança per a que prompte acabi la guerra i per a que els valencians i les valencianes ens estimem un poquet més cada dia. Mira el foc que cremarà la injustícia i la maldat, de les cendres reviurà la pau i llibertat. Un nou dia naixerà i les falles tornaran. Visca les falles i visca València. Hola, què tal? Buenas tardes. Para mí es un honor poder estar esta tarde con todos vosotros. Kiko, pues al poco tiempo de estar nombrada Secretaria General, me mandó un audio que yo he tenido el privilegio de poder escuchar el falleret, ¿vale? Entonces, la verdad es que de manera inmediata lo puse en común con la directiva y pues pensamos en apoyar 100% la difusión
del Falleret. La verdad es que ahora os va a sorprender tanto la letra como Nerea, que para mí es una persona muy especial, ya que tuve la suerte de conocerla en el año 2021 cuando se presentó candidata para la Feria Mayor Infantil de Valencia del año 2022 y con la que he podido compartir muchísimos momentos. Desde Junta Central Fallera siempre se ha apoyado el que las falleras mayores tengan un paso doble y pues de la mano de Juan Bautista y de la mano de los letristas Carlos y Miguel, pues se le ha puesto letra por primera vez a un paso doble. Vicente, perdona que te he confundido el nombre. Pues es de manera inédita la primera vez que yo creo que con esto se apoya y se difunde todo lo que es la presencia del futuro de las fallas, que es mejor que los niños y las niñas que puedan estar trabajando y escuchando y liderado por nuestra querida Nerea, que yo creo que esto va a hacer mucho que todos los chavales puedan escucharlo y sea también muy bonito el que puedan desfilar con él. Desde Junta Central Fallera llevamos mucho tiempo queriendo que los pasodobles se estrenen con tiempo para que las falleras mayores los puedan disfrutar. Por cosas de la pandemia no ha podido ser así en los últimos años. Esperemos que este año se pueda volver otra vez a repetir y pues dar la enhorabuena a todos los que habéis sido parte del mismo. Yo, como veréis, soy breve, yo soy fallera, no tengo los conocimientos músicos ni poetas que puedan tener los artísticos como Aisa, y yo creo que paso la palabra a Aisa, ella es una artista y seguro que nos va a decir muchas más cosas. Buenas tardes a todos aquí presentes, aunque Bol no lo ha dicho, llevo más de 15 años dedicándome al mundo de la música y 8 años largos ya trabajando con bandas sinfónicas por toda España haciendo espectáculos sinfónicos, así que un poquito sí que conozco este mundo, lo comparto y lo disfruto muchísimo. Bueno, yo son unos 3 minutos más o menos, aviso, perdón. Voy a hablar un poco desde el punto de vista mío como persona que también ha compuesto una obra como es Valencians Vingao con su respectivo paso doble y mis palabras básicamente van a ir muy dirigidas para ti, Juan. Bueno, en primer lugar, muchas gracias por haberme invitado para este día que es tan especial para ti. Y bueno, si hay 3 palabras que me definen a mí son la música, mi tierra y su cultura. Así que voy a intentar hablar desde estos ángulos. Hoy es un día de valientes. Sí, aunque parezca que no, lo es. Valiente es aquel que se arriesga, aún sin saber si va a ganar. Valiente es el que coge lo mejor del pasado y lo convierte en un legado para el futuro. Valiente es el que cree y crea. Y por eso estamos hoy aquí, porque alguien ha tenido un sueño, ha creído en él y lo ha hecho una realidad. En estos tiempos donde todo cuesta tanto. Yo sé perfectamente lo que significa y por ello os doy a todos mi más sincera enhorabuena. Y bueno, en una tierra donde tenemos tantísimo afecto y arraigo por las composiciones tradicionales, da mucho respeto e incluso miedo presentar algo nuevo que seguro va a ser sometido a un juicio constante y que va a ser comparado y aplaudido a la par que criticado. El papel del valiente consiste en llevar a cabo ese sueño, aun siendo consciente de lo que conlleva, pero también sintiendo la satisfacción de haber creado y de haber aportado algo a este mundo. Yo en 2019 tuve todas esas ilusiones y miedos al estrenar Valencians Vingao, el Cántalo Frena, y a día de hoy solo puedo estar feliz y emocionada por todo lo que hemos conseguido y lo que espero que vayamos a conseguir. Es por ello que hoy muestro todo mi apoyo a este nuevo paso doble dedicado y dirigido a los más peques, que al fin y al cabo son el futuro de nuestra fiesta. Estamos haciendo un legado musical para nuestro legado fallero. El Falleret es una obra alegre, fresca, simpática, inocente, pero con la sapiencia del que ha escuchado mucho de lo nuestro y mucho del pasado. A través de sus pasajes, sus corcheas, semicorcheas,
puedo ver a los niños correteando por el casal, a los falleritos con su caja de petardos y la mecha en la mano, disparados ya, preparados para disparar. Y también puedo ver a las falleritas, ya preparadas para un pasacalles, dando vueltas con sus vestidos para ver sus lazos y delantales volar. La voz de Nerea, tímida, ilusionada, preciosa, nos transporta a la niñez. Y a mí, personalmente, me ha hecho recordar momentos que a menudo olvidas cuando ya eres mayor. El privilegio de haber contado con la Banda Sinfónica Municipal de Valencia, dirigida para la ocasión por mi gran amigo Vicente Soler, y de contar también con el respaldo de Junta Central Fallera, ya significa mucho para esta obra que acaba de nacer y es, como su nombre indica, un fallere chicotet que busca hacerse un huequito en los corazones de los más grandes, pero sobre todo de los más pequeños. Por eso, y dado que en la Comunidad Valenciana tenemos el privilegio de contar con esos tesoros del patrimonio de la humanidad como son las bandas sinfónicas, debemos lograr que estas composiciones contemporáneas suenen a través de sus instrumentos y sean respaldadas por organismos culturales y patrimoniales para apoyar a todos estos valientes que estamos luchando por ello con nuestras obras, con la esperanza de que dentro de 30, 50 años formen parte del repertorio habitual de nuestro folclore musical. Así que nada, gracias a todos, gracias Juan por creer y por crear. Enhorabuena y el fallerete sea una realidad. Molt bona vesprada a totes i a tots. En el Mucar se ha comentat, vinc de la ciutat de la música, de Llíria, el segon millor poble del món després de Benaguasil, que és el poble de l'Oro, que s'ha d'aclarar això. Els genovers diuen que pegues una pata i apareixen pilotaris, però hem d'estar ben orgullosos que a la Comunitat Valenciana peguem una patada i som músics de totes les poblacions. Això és algo que resulta molt obvi quan algú ho diu, però crec que se'ns oblida moltes vegades. Així que vaig a per davant la meva reivindicació, perquè hem de ser conscients del que costa ser músic, i és que hi ha gent que es dedica de manera professional, però hi ha gent que deixa apartada la seva vida social, familiar, les seves aficions, per aprendre i per ser cada dia millor músic i ser el nostre estàndard. Així que crec que és algo que hem de tenir molt present cada vegada que escoltem els músics tocar pels carrers de les nostres ciutats i dels nostres pobles. Això com a primera idea. Després, a mi el que m'agradaria destacar, perdó, és que crec que les nostres vides sempre acabem relacionant els millors i també els pitjors moments amb algunes cançons. Al final, la música jo crec que ens acompanya, que posa la nostra banda sonora i per això de tant en tant recordem moments i sempre els associem a una cançó. Jo he sigut fallera des de 1992, fa uns poquets anys també, i recordo molts moments sent fallereta de la Còrdoba Infantil, fallera major infantil, fallera major de la meva comissió, i tinc gravats pas dobles de X coses que m'han passat i recordo perfectament d'aquest moment que l'he associat a una cançó, no? Per això penso que és tan important que aquest llegat anem fent-lo cada vegada més gran, que regalem a la nostra gent aquesta música tan especial i sobretot als nostres xiquets, perquè ens cansem de dir que som el futur, que som el present, però de veres que quan tinc l'oportunitat de poder entrevistar en l'Ofena de la Mare de Déu, per exemple, en la plaça, a aquestes famílies que venen amb els seus xiquets i xiquetes que tenen potser 10, de vegades és molt complicat parlar perquè veus en la il·lusió dels seus pares també la il·lusió que en el seu moment han tingut els teus per portar-te a l'Ofena. Crec que hem de cuidar-los moltíssim, de veres les falles s'acabarien quan no tinguem xiquets que siguin fallerets i falleretes, ahir s'acabaria la nostra festa. Per tant, hem d'ensenyar-los a estimar les falles, però les falles en global. Les falles no són, ho sabem, tots els que estem ací, les falles no són els 4 dies de la setmana fallera, de la setmana gran. Les falles és que acabi el col·le i que acabes en Llíria i la mamà estigui esperant-te per arreplegar-te i anar-te'n a València amb els teus amiguets. Que tingués l'entrepà preparat per a sopar en la teva falla. Que un dissabte no estàs amb els teus amiguets del col·le perquè estàs en la teva falla perquè tens playbacks i
les mil activitats que ens acabem inventant, perquè al final és a germanor que ens encanta aquesta paraula, però de veres que jo crec que hem de continuar treballant per ella. Per tant, jo no vull fer això molt més llarg, sinó reivindicar una. La figura dels músics és increïble el que fan per nosaltres i per les nostres festes. I com no, els xiquets i les xiquetes, que són els que han de continuar amb el pas doble Falleret. Això és una carrera de fons, quan acaba de començar, o la mente diu aixina, això acaba de començar, estem en la línia d'eixida i tenim molta feina per davant. I jo crec que ens hem de posar deures cadascú des de la seva funció, des del seu lloc, de tractar de que arribi a moltíssima gent i demostrar que els fallers i les falleres saben fer les coses molt bé i que saben treballar durant tot l'any. Moltíssimes gràcies a tots, perquè al final de la història mai he pres un poc més de música, cada una la seva versió i cada un des del seu punt de vista. Crec que és algo molt important i important. Avui és un dia de gala, avui és un dia important perquè avui Falleret se torna cançó. No? Ara és un passo doble i és una cançó, les dues coses, se pot dir, no? Les dues coses a la vegada. I per Juan Bautista, González Martínez, avui és un dia més que important, no? Perquè és com aquesta combinació. Te toca a tu, parlar-nos ja de la criatura, no? Que ganes tens. Goro és un fenomen que jo l'acabo de descobrir, no el coneixia ni personalment, res. Però té la capacitat de parlar a pressa i traduir. Jo, no. Vull que m'ho he calculat per a 3 minuts i mig, vaig a veure si ho aconseguís, però la velocitat d'aquest home me recorda a passapalabra o alguna cosa d'aquestes, perquè, vamos. Bueno, buenas tardes a todos. Soy Juan Bautista, como podéis imaginar, para mí es un grandísimo honor estar aquí esta tarde, también acompañado de personalidades importantes y sobre todo porque a la mayoría les considero amigos o amigas. Llevo una chuleta porque es que no me gustaría olvidarme de ninguna de las personas a las que tengo muchísimo que agradecerles acerca de este proyecto tan bonito. Un proyecto que tanto los letristas como nuestra querida Nerea, obviamente muy apoyada y respaldada siempre por sus padres, que es algo muy importante también. También un servidor. Lo hemos hecho de forma desinteresada, desde la humildad, desde el corazón y queriéndonos poner al servicio de nuestra fiesta fallera declarada Patrimonio de la Humanidad, poniendo en valor a la parte más bonita de esta fiesta, que son los niños, y si no, que se lo pregunten a sus papás. Quiero ser breve porque ya hemos tenido ocasión de escuchar a este elenco de grandísimos profesionales y sencillamente pues comentaros cómo surgió el Falleret, además de dar las gracias a todos los que han hecho posible que hayamos llegado al punto donde ahora nos encontramos. En plena pandemia me surgió la idea musical, contacté con un gran compositor, que casualmente es también el autor del pasodoble oficial de Nerea, durante su reinado de 2022, Ángel García, que en este caso me hizo las funciones de arreglista y que hoy, por cuestiones de agenda, nos encuentra entre nosotros. Gracias a esta labor lo pudimos estrenar con la agrupación musical de Masarrochos, tal como nos ha descrito Ildefonso hace unos momentos, y posteriormente lo interpretó nuestra banda sinfónica municipal, como hemos citado también. Hay una persona que hoy ya no está entre nosotros, pero que algunos la conoceréis, hablo de don Alfredo Rosselló, el tío Fredo. El tío Fredo, nada más escucharla, se entusiasmó, me contagió el entusiasmo, se puso en contacto con las emisoras de radio para difundirlo. Tenía tanta ilusión este hombre como yo en dar a conocer esta obra. Me estoy imaginando ahora mismo lo feliz que estaría hoy aquí sentado en la primera fila. El tío Fredo me puso en contacto con personalidades como Rafa Martí, Vicente Alventosa y Tony Gil. El proyecto fue presentado a Junta Central Fallera y gustó, afortunadamente gustó mucho. Se estrenó, como ya hemos, todo esto ya lo hemos dicho, entonces no quiero repetirme. Los letristas, pues quiero agradecerles a Carles Uriela y Vicente Miguel Juan, porque ello nos ha permitido fusionar la interpretación fantástica de la banda municipal con la voz de Nerea, que dentro de muy poquito vamos a escuchar el resultado, a la vez que podremos leer a modo de, como si hablamos del karaoke, en la misma pantalla podemos seguir, a medida que se escucha la voz de Nerea, las letras para poder de alguna forma sincronizar. Y eso es algo importante, que a la vez lo podamos vivir. Entonces, a todas las personas que acabo de nombrar ahora mismo, a todas las que acabáis de escuchar, gracias, gracias y millones de gracias. Y luego también a Manuel Camarasa y a la periodista Clara Castelló, que hemos tenido también en pantalla los dos, nos han aportado su gran experiencia y generosidad, la Banda Sinfónica Municipal,
especialmente también su coordinador Carles Tortosa, por el exquisito trato que siempre mantuve con él. A todas las sociedades musicales que ya lo han interpretado posteriormente y otras que lo tienen en agenda, Santa Cecilia de Gullera, Favara, Sollana, la Alcúdia de Crespins. Pendientes tenemos al Gemesí, Unión Musical de Llíria. Gracias a Junta Central Fallera por apoyar esta bonita iniciativa, y lo digo ahora que estáis delante y que tenemos también a Inma, que también me ha encantado especialmente su intervención, porque sin la Junta, el apoyo de la Junta Central Fallera esto no hubiese sido lo mismo. Y también gracias de corazón a Miquel, como representando la coordinadora de sociedades musicales federadas de la ciudad de Valencia, y a Domingo Carles, presidente de la comarca Ciudad de Valencia, que lo hemos podido escuchar aquí en pantalla, dentro de la estructura de la Federación de Sociedades Musicales de la Comunidad Valenciana, presidida por Daniela González. Porque Dios mediante, dentro de poco este paso doble va a llevar el sello editorial de la Federación, y de este modo podrá estar al alcance de las 550 sociedades musicales de nuestra Comunidad Valenciana para que pueda interpretarse. Por lo tanto, como muy bien hemos dicho, me gustaría animar a todas las comisiones falleras para que lo pidan a sus músicos y para que puedan disfrutar los niños, dado que los mayores van a ser felices viendo disfrutar a los más pequeños. Y por terminando ya, gracias a los ponentes, Aisa, Inmaculada, Mari Carmen, Vicente Miguel, Ildefonso y Miquel, grandes profesionales, y además, por lo que hemos visto y nos ha transmitido, yo creo que grandísimas personas por encima de todo, que es lo que hay que ser antes que profesionales. Gracias a nuestras falleras mayores de Valencia, es un honor teneros aquí presentes presidiendo el acto. Gracias al Centro Aragonés, representado por este señor que vemos aquí, que igual te hace un roto y un descosido, y nos ha apoyado muchísimo en esta acogida. Y gracias a todo el público asistente en general y a todo el mundo fallero en general. Y por último, gracias a una persona que he tenido el gusto de conocerla hoy mismo por primera vez y que le ha dado la magia necesaria a este acto. Gracias de corazón al maestro Boro Peiró. Yo pediré un aplauso. Por haber aceptado ser nuestro presentador esta tarde. Yo nunca he sido fallero, pero como músico he vivido igual de intensamente la fiesta junto a las comisiones falleras, desfilando con la banda de música de Cárcer, pueblo natal de nuestro querido letrista que ha intervenido, no quería dejarme este detalle, y ahora mismo me viene a la mente ese olor de pólvora en las despertadas provocado por Strauss de Bach, que yo, mientras cogía aire para poder soplar con el saxofón, me daba un picor de garganta que lo recuerdo desagradablemente, pero a la vez lo recuerdo con mucho cariño haber poder vivido estas experiencias. Por último, como buen valenciano amante de las fiestas y tradiciones, me queda solamente deciros visca Valencia, visca la Festa Fallera y moltes gracias a todos. Es un honor y es un gran día para mí y para todos. Yo siempre quería ver el vídeo de cómo se graba, pero ahora me sentí res, ¿no? Ah, vale, vale. Que ahora se graba, tira la res. Thank you.
estem més prou amb Bautista, ja coneguem ja aquest moment, no? Però antes, fue la protagonista. Ayer la Major Infantil de València el 22, és músic, canta... Què més? Nerea López Maestre, la nostra protagonista estaria, la califica, veu este passador que anem a fer... Vine ella. L'estrena l'any seguida, així aquí, a costa, que vols partir de què parlar ella. Hola, bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, vull agrair a Juan Bautista que pensar en mi per a col·laborar-vos amb la veu d'aquest magnífic pas doble dedicat al món faller infantil, el falleret. I al mateix temps vull donar-li l'enhorabona per la brillant idea de dedicar-nos a aquesta peça musical a tots els xiquetes i xiquetes fallers. En l'estrena del pas doble a Massarrojos, el 12 de febrer de 2022, l'agrupació musical també va tocar el meu pas doble, Nerea, que em van compondre els meus pares, i allí va ser quan la meva família i Juan Bautista es van conèixer. Una bonica casualitat que després tornaria a unir els nostres camins. Va ser una vesprada, durant les vacances de Nadal de l'any passat, quan vam anar a fer la gravació al Gemesí. Ho recorde com una experiència preciosa. I és que, encara que tinc estudis musicals i canten el cor de l'Escola de Música de la Unió Musical, l'Horta de Sant Marcelí, realment el que m'he dedicat des dels 3 anys és aprendre a tocar el violí i uns anys més tard també el piano. És per això que gravar la veu del pas doble en un estudi professional no tenia res a veure en el que havia fet abans. I és que, encara que amb el meu cor ja havia descobert l'experiència de gravar a un estudi la Nadala que vam dedicar com a representants, així com també la del vídeo de la nostra despedida, he de dir que fer-ho a soles i sabent la repercussió del projecte imposava molt més que les anteriors vegades. És una feina que requereix afinació i exactitud en el tempo. I sí, durant 4 hores vaig haver de repetir les estrofes algunes vegades, fins que va quedar perfecte a l'oïda de Raúl Nache, amb el qual m'ho vaig passar tan bé i vaig aprendre moltíssim. Ja que és tot un gran professional, que ha gravat amb gent de la categoria de Roger o Belepo i que realment ho va fer tot molt fàcil. Per finalitzar, al pas doble el falleret li desitja que tinga molt d'èxit i arribi a tindre tanta repercussió com el germà major, el faller, però per a nosaltres, els xiquets i les xiquetes. I que puga ser escoltat i cantat en molts moments claus del món faller infantil, com per exemple en la nostra crema. Realment em sent molt orgullosa i agraïda d'haver pogut participar en aquest projecte que mai oblidaré. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Nerea. Ara sóc tenint ganes ja de deixar de parlar i anar a lo que toca. Con ell seria tota la feina, ell s'ha campat, arreglista, músic, director, lletrista, tot el món. Així que, moment de conèixer el motiu per què estem ací, aquesta nit, aquesta vesprada. Això és d'aquesta banda simfònica municipal de València amb la lletra cantada per Nerea López Maestre, gravat a l'estudi Soñar, produccions del Gemesí, per el prestigiós productor i tècnic musical Raúl Nache, el qual va quedar sorprès de la seva professionalitat de Nerea, que sense ser cantant música sí, encara que pianista i violinista, va realitzar un treball més que digne, molt més que digne, estic més que començo. Teniu ganes ja de que el sentim, no? A que sí? Anar a fer història, i trist, vull fer història, en aquest moment que el tinguem, ja està feta la història. Així na què? Estrena mundial de Paso Doble, el falleret. Falleres y falleretes, y hueyes en arracades.
mestre, este ganís, teníamos de raó, els dos teníeu raó, este ganís, la lletra és bonica, va ser una cosa que segur que sí, des d'avui, té que ser un ex, des d'aquí, enhorabona a tots, gràcies, Fallers Majors de València, per acompanyar-nos aquest dia històric, de quan diguen, este passo d'on jo estuve, on no estrenava, des d'aquí ja ho sabeu, eh? Enhorabona a tots, que ho fem possible, això, moltíssimes gràcies, i a disfrutar-vos, a l'equip tots.